magnífica coordinació. Tenim molt clar que amb aquesta campanya de Nadal, igual que hem fet abans, amb altres campanyes, però amb aquesta encara s'hi cau amb més contundència. El que hem de fer és això, amb una policia de proximitat que parli amb el comerciant, que vagi carrer per carrer, que vagi amb tot l'eix comercial de la ciutat, del Fondo, al centre, al Cingerlí, al Llatí, fonamentalment a tot el carrer on tenim un important eix comercial a la ciutat. L'any, diguéssim, de pluja fina, de llarg termini. El que passa és que, evidentment, a Nadal s'intensifica. Un cop explicada aquesta primera fase, en la qual, com els he comentat, fem reunions, enviem correus electrònics, ens adrecem a les botigues, els hi expliquem, els hi lliurem, per exemple, documents com aquest perquè el pengin a la seva botiga, o no t'oblides d'alguna cosa, vigilar perquè no et prenguin res, com una cosa a incorporar en l'hàbit de la persona que va a la botiga. Iniciem la segona fase, que la vam iniciar ahir, i acaba després de les rebaixes. Aquesta fase més específica consisteix en accions policials directes, és a dir, dispositius específics. Per exemple, el senyor Serrano comentava els mercats setmanals de dilluns, dijous i dissabte. Doncs en aquests mercats fem un dispositiu que nosaltres diem dispositiu Àgora, en el qual treballem la policia local, Mossos d'Esquadra i puntualment el Cos Nacional de Policia, i fem dispositius específics per controlar els furts i els robatoris en aquests llocs, i a més el tema de la venda il·legal, o diríem el top manta perquè ens entenguem tots. Lògicament, com han dit els tinents d'alcalde, volem que Santa Coloma sigui una ciutat suficientment segura perquè la gent pugui comprar aquí amb tota tranquil·litat. Volem que Santa Coloma sigui una ciutat suficientment segura perquè la gent pugui comprar aquí amb tota tranquil·litat. Dedicarem els esforços a protegir els col·lectius vulnerables, sobretot a la gent gran, a protegir el comerç i a protegir també els clients, lògicament, els compradors, a la Fira de Nadal, en definitiva, tots aquells aspectes que tenen a veure amb aquestes dates nadalenques. Cap problema de seguretat a la ciutat, tenim unes xifres que medim, no sensacions, que medim força competitives i volem que amb aquestes dates continuar tenint una ciutat força segura. Treure diners d'un caixer automàtic hem de procurar que no sigui un caixer aïllat, que sigui a una hora on hi hagi altres usuaris de la via pública que es puguin ajudar en un moment donat. Han de fer aquelles pràctiques habituals de ser una mica previnguts a l'hora de treure diners, mirar una mica qui tenen al darrere, etc. I el que sí aconsellem molt és que no treguin una quantitat molt important de cop de diners. És millor anar 3 vegades al caixer automàtic que no treure tota la pensió de cop, perquè el risc de robatori, que els estiguin controlant, que algú els estigui controlant, doncs és més elevat. I després, a l'hora de prevenir furts a la via pública, per donar un parell de consells allò molt ràpids i molt gràfics, pensem que les dones grans i no grans que porten el bolso o la bossa les han de portar pel costat de les façanes. El bolso no pot anar pel costat de la calçada. És molt senzill. I ha d'anar creuat i pel costat de la façana. I quan es portin diners és important portar una petita quantitat de diners a la cartera, per si hi ha un atracament poder donar la cartera, però la quantitat més important de diners portar-lo a un altre lloc. Un problema os llamamos, los billetes los controlamos, tenemos máquina, sí, entonces el cliente también lo valora, porque sabe que a la vez tú le das uno que es bueno, con lo cual esa confianza es mutua.